ja l'han vist en començar, és un prodigi de l'aeronàutica i el primer aeroport espanyol on ha aterrat ha estat Palma. L'avió de passatgers més avançat de la història ha estat durant unes hores a Mallorca en el marc d'una ruta de presentació. L'aeroport de Son Sant Joan s'adaptarà per rebre en un futur avions de les característiques de l'Airbus A380. Ja és aquí. És l'avió de passatgers més gran del món i el primer aeroport espanyol al qual aterra ha estat el de Son Sant Joan. Amb una longitud de 73 metres i 24 metres d'altura, l'A380 és el rei de l'empresa aeronàutica europea Airbus. Aquest avió està considerat un dels més moderns del món. Disposa de més de mig miler de seients i necessita una tripulació de 22 persones. De moment, l'aerolínia no preveu que operi a Espanya, ja que l'Airbus A380 està dissenyat específicament per vols intercontinentals. Totes les xifres d'aquest avió maregen. Els seus dipòsits poden acumular 310.000 litres de combustible que permeten recórrer més de 15.000 quilòmetres. Podria volar de Mallorca a Austràlia sense aturar. Per això, la comoditat del seu interior, sobretot a primera classe, no té precedents. L'aeroport de Palma espera que la visita d'avui no sigui una anècdota, sinó un precedent del futur que ens espera. Si veremos más aviones como este aquí en el aeropuerto de Palma, yo le he contestado que estoy convencido que sí, que el futuro pasa por ese tipo de transporte, de ese tipo de avión, de grandes pasajeros, de grandes cantidades de pasajeros. Que el primer aeroport d'Espanya, a més amb passatgers, sigui el de Palma de Mallorca, la veritat és que és tota una oportunitat de promoció, no? A nivell nacional i a nivell internacional, i sobretot dins el mercat alemany. Després de dues hores en sol mallorquí, l'Airbus ha partit direcció Barcelona per anar després a Madrid, on acabarà aquesta ruta de presentació que ha aixecat tanta expectació.